El Club Muntanyenc Sant Cugat ha presentat aquest dissabte a la tarda a la Guinardera totes les seves categories de les 3 disciplines que engloba: atletisme, gimnàsia rítmica i trail. Centenars d'esportistes que competiran aquest any defensant el groc i negre del Club Muntanyenc. En una tarda per gaudir ho han fet des dels més petits fins als més grans i amb una presència nombrosa del públic que ha omplert les grades de la Guinardera. Els santcugatencs han fet desfilar a tots els equips de les diferents categories, amb les seves fotos de rigor i després una fotografia conjunta amb totes les seccions al complet. També s'han repartit els premis i reconeixements a la temporada passada i uns diplomes als rècords batuts, ja fos a nivell català, espanyol o europeu. Menció especial als Sancu Paralímpics, premiats pel seu exemple de superació, integració i esforç mitjançant la pràctica d'aquests esports. L'acte ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde i regidor d'Esports, Eloi Rovira, que ha dedicat unes paraules al club i ha col·laborat en l'entrega de premis, on cal destacar també a Clara Fernández, escollida millor esportista de l'any. El Club Muntanyenc té una trajectòria espectacular al municipi en totes les seves seccions, de muntanya, de pista, la rítmica i totes les que va obrint. I per tant aquest any evidentment és un any especial perquè som ciutat europea de l'esport i és gràcies a entitats com aquesta, el Club Muntanyenc, les seves seccions, els seus projectes esportius, socials, la seva involucració. I se ven el rècord i se ven les medalles, millor que millor, no? Però confiem que cada any a nivell tècnic de l'equip de l'atletisme i de la rítmica sigui millor. L'acte ha conclòs amb una exhibició de gimnàsia rítmica a càrrec dels més menuts.